Tot i que encara queden un parell de mesos per acabar el curs escolar, Cardedeu ja s'està preparant per afrontar l'estiu amb noves activitats. Enguany, les famílies ja no trobaran el casal i el casalet com a alternativa a les classes. Aquest estiu, cada escola tindrà el seu casal organitzat directament per les AMPAs. El procés que s'ha seguit és parlar-ne amb les associacions de pares. A través de l'IMEC també hem fet valoracions amb associacions de pares, amb pares que han vingut i han, i han estat usuaris en diversos anys del casal d'estiu i hem vist que és una bona mesura. Aleshores, si tenim ampes, prou dinàmiques, com hola, que tenim ganes d'organitzar això, endavant nosaltres els hem d'ajudar. Els ajuntaments, els municipis, els governs, som dinamitzadors de les activitats que la gent en té iniciativa i nosaltres les hem de potenciar. Tot i que es compta amb el suport de l'Ajuntament, el pes de l'organització, de les inscripcions i de l'activitat dels casals recau completament sobre les associacions de pares i mares de cada escola. Si sí, és cert que cada escola tindrà la seva, la, seu, el seu casal, en aquest cas. Eh, L'organitzarà de manera pròpia, eh, interna, i aquí pues, cadascú té el seu programa, el seu preu i tal. El que sí que s'ha volgut fer és unificar una mica eh, els, els temps en el, en el sentit d'inscripcions, que siguin tots a la mateixa hora, eh, que, que el que vulgui fer casal pugui tindre l'oferta al mateix dia, eh, una sèrie de reunions escalades en el temps, però sempre abans de la inscripció, perquè es pugui eh, decidir una miqueta en base a lo que oferim cada AMPA, pues, el fet d'inscriure en un o en un altre. Aquesta setmana s'inicien les reunions informatives. Divendres al Milenari, dilluns vinent a l'Escola Corbella, dimarts a Camp Manent, dimecres a les Aigües i el dia 5 de maig a l'Escola Dolors Graners. Tot i que les famílies tindran llibertat a l'hora d'escollir l'escola on reitza el casal, hi haurà prioritat pels alumnes de cada centre. Tots els casals coincidiran en les dates i en els serveis ofertats.